Gràcies. No puc dir el teu nom. No puc dir el teu nom. Esvelta, tendra, càlida. Tinc el desig de tu. Tinc el desig de tu. No és un desig tan sols sexual, conjugal. És el desig del riu, del llençol i la brossa. És el desig de l'aire i del cel i del cànter i el pitxer i l'argila. És un instint de terra, de ser i ser del tot, plenament, tenir pàtria i una terra lliure, lluminosa i alta. No hi havia València dos cames com les teues. Dolçament les recordo amb els ulls plens de llàgrimes, amb una teranyina de llàgrimes als ulls. On ets? On són les teues cames tan adorables? Recorre l'albereda, aquells llocs familiars. Creua les nits, evoca les baranes del riu. No hi havia València dos cames com les teues. Era com si anessis per l'aigua, entre una aigua invisible, entre una aigua claríssima. Venies pel carrer, la car graciosa i fresca com un cànter de serra. Jo t'evoque dreta sobre les teues cames. Carrer avall venies entre els solars, els crits, els infants que jugaven a eixir de l'escola. La dona que replegava la roba del terrat. L'home recomponia lentament un rellotge mentre un amic parlava dels seus anys de presó per coses de la guerra. Tu venies solemne, amb més solemnitat que el crepuscle, amb una dignitat que el crepuscle rebia de tu sola, tota la majestat amada del crepuscle. No hi havia València, dos cames com les teues, sempre venies. Ai, no arribaves del tot. Nasquí per a guardar-te, per veure com venies. Jo vivia aleshores com no havia viscut, viuadamicament entre objectes sorpresos en ben deliciosa elementalitat. Els àlbers, el silenci dels amants, el crepuscle, l'amor, tot l'amor, la sorpresa, la glòria, o si voleu la festa dels sentits ballant entorn de l'ànima, ballant damunt la brossa la llum de la lluna. No hi haguem l'antic regne de València un amor com aquell, com el nostre, la gran fúria del viure. Visca València, visca! Gràcies, moltes gràcies.